Podem imaginar l'impacte que va provocar la bellesa morena, de cara allargada i perfil grec, gairebé de moneda i netament mediterrània, de la Maria Rosa Jorba Sanz, que tothom coneix com a senyora Cendrós, una nit del gener del 1946, quan l'home que es convertiria en el seu marit, Joan Baptista Cendrós i Carbonell, l'empresari del mític aftershave Floyd, s'hi va fixar per primera vegada, des del pati de butaques del Gran Teatre del Liceu, en plena representació d'una òpera, després d'haver fet un parell de xxxt per demanar silenci cap a algú que xiu-xiuetjava en una de les llotges. Es va girar directament per tornar a fer xxxt i llavors la va veure. Ella s'estava en aquella llotja, propera amb els pares, just d'on sortia el xiu-xiueig que tant el molestava. Cada dijous, la noia anava al Liceu amb ells. J.B. Cendrós, 6 anys més gran que la noia, acostumava a anar-hi amb algun amic, segurament amb un dels íntims com Jordi del Terrer. Va passar diverses vegades que en Cendrós s'havia hagut de girar per fer que callessin. Xxxt! Però cada cop que la veia, encara que l'admirava de lluny i ella no se separava dels pares, també era prou a prop per captar l'elegància, la distinció i fins i tot el posat una mica distant d'ella. La Jorba adoptava aquell posat de suficiència que a vegades tenen les persones acostumades a moure's en ambients de societat. Xxxt! Es tractava d'una noia de casa bona, però el que va fer que en Cendrós digués a l'amic «Aquesta noia m'agrada» i decidís passar a l'acció va ser un altre detall. Es va adonar que ella era especial per una naturalitat i actitud inusuals, un aire de senzillesa que desarmava i la diferenciava. Enmig dels envellotats i dels recargolaments daurats del Liceu, en Cendrós probablement es va adonar que era d'aquelles noies que no necessitaven maquillatge. Com s'observa a les fotografies, tampoc li calia escarrassar-se gaire a l'hora de pentinar-se. Igual que ara, normalment porta els cabells recollits amb una trossa. Una qüestió pràctica que, malgrat tot, només fa que accentuar amb vivesa aquella naturalitat que no tan sols la fa propera de seguida, sinó impossible d'eludir. Una presència que absorbeix i que atrau de manera instantània.